Benvingudes i benvinguts a les formacions de dinamització digital. Avui, Instagram part 2. Com connectar amb la teva audiència. Per connectar amb la teva audiència és vital crear engagement. Aquest és un terme anglès utilitzat per determinar el nivell de compromís entre una marca i la seva audiència. Per això, abans de generar contingut per Instagram, és vital tenir en compte els següents aspectes. En primer lloc, analitza i defineix quin és el teu públic objectiu, ja que tota l'estratègia de contingut haurà de girar al voltant d'això. Analitzar i definir el teu públic objectiu va més enllà de saber la seva edat i demografia. Cal tenir molt clar quines són les seves preocupacions i necessitats i com el nostre producte o servei pot resoldre-les. Només coneixent bé el nostre públic objectiu podrem oferir un contingut interessant per a ells. Una vegada definit a qui ens dirigim, genera un contingut creatiu i fresc que cridi l'atenció d'aquests. Aquest contingut ha de ser d'interès, rellevant i que connecti amb l'audiència. D'aquesta manera, aconseguirem que el nostre públic objectiu es senti identificat amb la nostra marca. Planificació del contingut. Moltes vegades no és fàcil definir el material a publicar, ja que una de les problemàtiques que tenen en comú la majoria de comerços és la falta de temps. Per això et recomanem utilitzar eines que fan possible la planificació de les publicacions. Una d'aquestes eines és el calendari editorial. El calendari editorial és una eina molt útil per planificar amb temps tot el que vols compartir a les teves xarxes socials. Podràs tenir contingut preparat per dies o períodes concrets, com ara el dia del pare, de la mare, rebaixes, entre d'altres. Una altra eina que et facilitarà molt la teva relació amb Instagram són les eines de programació de contingut, com per exemple Facebook Creator Studio. Facebook Creator Studio és l'eina gratuïta de Facebook que et permetrà administrar, programar i tenir organitzat el teu contingut. Creator Studio és una eina molt senzilla de la qual farem una formació més específica perquè puguis treure tot el suc. La clau és compartir el contingut regularment. És fàcil pensar que és necessari generar una gran quantitat de material i compartir-ho constantment. Això és un error. És tan senzill com organitzar correctament les publicacions i el contingut. Una mitja de 3 publicacions setmanals suposaria un total de 12 publicacions noves cada mes, 4 publicacions setmanals, un total de 16. En definitiva, amb una bona organització i fent servir aquestes senzilles eines, podràs tenir preparat el contingut de diverses setmanes o fins i tot un mes, en només un sol dia. Com cuidar la imatge del teu feed? El feed, com vam parlar a la part 1 d'aquesta formació, és la part del nostre perfil on es comparteixen totes les nostres publicacions. Per això, és molt important i cal tenir molta cura a l'hora de fer les fotografies. És recomanable utilitzar tonalitats o tipus d'imatges semblants per tal d'aconseguir una sensació d'ordre i unitat. També és necessari tenir en compte que les fotografies siguin de qualitat. Per aconseguir-ho, no cal una gran càmera. Amb el mòbil es poden aconseguir grans resultats si es tenen en compte els següents aspectes. Encara que sembli obvi, la imatge ha d'estar nítida. Cal evitar que es vegin borroses. La il·luminació és el 50% d'una fotografia, així que pensa molt bé com vols utilitzar-la. La quantitat de llum que hi ha a l'ambient o la direcció d'aquesta afecta la forma en la que es veurà. Per la fotografia de producte és recomanable utilitzar llum natural, però si tens llums que es puguin fer servir, l'hauràs de fer-ho amb una forma frontal i una intensitat mitjana. L'enquadrament de la fotografia és un altre aspecte a tenir en compte. No és el mateix una sabata vista des de dalt o vista a 3/4, per exemple. Intenta no utilitzar filtres. Si fas una bona foto, ja veuràs que no fa falta. Com fer servir els hashtags correctament? Els hashtags o etiquetes són una altra eina que has de fer servir per tal de donar més visibilitat al teu contingut, però només ho aconseguiràs si ho fas amb una estratègia.
Afegir hashtags inventats o que siguin molt genèrics segurament no ajudarà a treure nous usuaris cap al teu compte Instagram. Tampoc et servirà de res omplir fins a completar els 30 hashtags permesos per l'aplicació. Per això, et recomanem dividir els hashtags per categories i a partir d'aquí triar els que creguis més adients pel teu negoci. Pots dividir els hashtags en les següents categories, en funció del teu sector, pel teu públic objectiu, per la temàtica del contingut, per l'ubicació del teu negoci i, per últim, en funció de quin sigui el teu producte o servei. La nostra recomanació és que pensis en paraules clau en funció de les categories i les introdueixis al buscador. D'aquesta manera, Instagram et suggerirà hashtags relacionats amb el que busques. És important que combinis hashtags genèrics amb els que puguis crear tu en funció del teu sector, així com crear un hashtag únic pel teu negoci. Escolta la teva audiència. Escoltar la teva audiència és fonamental per generar un contingut que connecti amb els seus interessos. A Instagram hi ha eines molt útils i fàcils per fer servir. Les enquestes serveixen per conèixer les preferències de la teva audiència, així com les estadístiques. Per altra banda, és interessant tenir en compte quines són les publicacions que s'han guardat i amb més comentaris. Objectius i com mesurar-los. Amb freqüència se'ns oblida marcar-nos objectius i mesurar-los, però també és molt important fer-ho saber si estem seguint l'estratègia correcta. El feedback que tenim de la nostra audiència determinarà si el contingut que estem generant arriba al nostre públic. Una manera senzilla de mesurar si estem assolint els nostres objectius és controlar les reaccions dels usuaris a les nostres publicacions, número de likes, comentaris, publicacions compartides o elements guardats. Tenir clar quins són els objectius i mesurar si els estem aconseguint ens ajudarà a replantejar el nostre contingut en el cas de que faci falta. Fins aquí, Instagram part 2. Esperem que t'hagi estat útil. Properament estarà disponible la tercera i última part.